Amb 34 anys va guanyar per primera vegada el Campionat del món de resistència i amb 35 vol tornar a repetir, amb una moto com aquesta i amb el mateix equip amb què acaba de renovar, el PENS 13. Tenim expectatives molt altes, van guanyar un mundial i ara més amunt no podem anar. Però tenim molta il·lusió tots l'equip i jo i crec que ho intentarem una altra vegada. Fa poques hores Vallcaneres s'ha tatuat el gran èxit de la seva vida. Sempre li vaig dir a mon pare que si anava a una olimpiada o guanyava un mundial, me'n faria un. I olimpiada no he anat, però he guanyat un mundial i com que estic molt orgullós. Això és número 13 perquè vaig néixer dia 13 i vaig guanyar el mundial en la moto número 13. Vámonos! La temporada per ell començarà al febrer amb els primers tests en què provarà la moto i sobretot els pneumàtics nous. Mentrestant continua entrenant amb motos com aquesta i també amb bici i al gimnàs. Per cert, que el gimnàs ha descobert que també és bo en això, en press banca. Es va presentar a un concurs. Però resulta que vaig guanyar. Vaig fer 70 quilos, 26 repeticions. En gent, que estava fort, dic, canya. Com vaig aixecar, estic un mareig que encara m'ocup. Però el seu món és aquest, el de la moto. Sovint s'entrena aquí, a Sarràpita, amb companys com el jove Joan Perelló. Vallcaneres té 3 cites clau enguany, les 3 del Mundial de Resistència de Superstock, les 24 hores de Manyicurs a l'abril, les 8 d'Oschersleben a l'agost i les 24 d'Alemans al setembre. Per supuesto, guanyar Alemans és el màxim, 130.000 i 140.000 espectadors, amb molta tensió. Doble objectiu pel mallorquí aquesta temporada, aconseguir guanyar el circuit francès i aixecar per segon any consecutiu el títol de campió del món.